l'exposició de budellisme, pues el nom vindria de la filosofia de vida, que la meva forma de viure i de veure les coses, que és els meus amics m'ho van posar. És ve d'un mot, com em deien de petit, d'adolescent, que em deien budell, perquè era dels intestins, i em dic Urgell, de cognom, i feia gràcia. I amb això, al llarg dels anys, es va vincular amb el budellisme, la meva forma de veure les coses i tot. I l'art, la gent em preguntava quin estil era, i no sabia com dir quin nom, i els va sortir el nom de budellisme, perquè anava bastant vinculat, i com que jo quan pinto em surt tot des de dintre, sense reflexionar molt ni res, ja va bé, perquè és com visceral, que surt dels budells sense automàtic, i o sigui que va tot vinculat, i per això es va quedar aquí, budellisme, que ja m'agrada ja. L'exposició consisteix en les obres amb les que he crescut, bàsicament, des de la primera fins a l'última, fins ara. Falten unes quantes, bastantes, que són de propietat privada, aquestes són les que tinc a casa meva, i es veurien quadros ben carregats del que seria vida, jo que ho denomino, perquè és la inspiració base, i són quadres bastant potents visualment i que no deixen indiferent, perquè és el que m'agrada fer. Pinto per crear sensacions, perquè la gent quan vegi un quadre s'impacti i no es quedi ningú indiferent i ressaltin bastant, que és el que més m'agrada, sobretot de quan pinto, crear coses explosives. Bueno, la tècnica m'he anat millorant, he anat buscant el meu gust als pas dels anys, òbviament, perquè al principi no tenia la suficient, perquè no tinc estudis d'art ni pintura ni res, tot autodidacte. Al principi vaig haver de començar amb uns tons més simples, bàsicament baixant les tonalitats dels colors i poc més, i amb els anys he anat combinant coses més explosives fins a arribar a aquell punt d'allà de combinació de tots els colors entre ells amb la pintura amb líquid, perquè així puguis crear unes formes i uns colors que no pots fer d'una altra manera. I aquí aquesta és la tècnica, bàsicament. A poc a poc he anat buscant el que em sentia, em feia sentir millor, sobretot. I que a l'hora del resultat era el que jo buscava, una explosió de colors, que és el que busco sempre. M'encanten les iniciatives de gent com el Jordi, que gràcies a ell molts artistes tenen visibilitat i és molt necessària avui en dia perquè costa molt. I a més aquesta forma altruista sense buscar un benefici econòmic ni res encara s'agraeix més i amb tot l'esforç que fa i m'encanta. El fet d'aquesta expo a Guitarrassa, perquè havia exposat abans a Guitarrassa però era en tema del Reina Victòria, local nocturn, que està bé però no és el mateix. Aquí es centra només en tema art i queda molt xulo, s'aprecia amb el blanc i la llum. M'encanta com queda i supercontent. Sí, molt agraït al Jordi, és un crac. Aquesta expo vindria en un molt bon moment, en el que considero jo el millor moment fins ara del que porto viscut, la veritat, per moltes diferents coses, perquè també toco la guitarra i estic arribat a un punt de coneixement amb tocant la guitarra i una pintura que estic supercontent amb tot i arriba un molt bon moment aquesta expo, la veritat. I espero que vinguin coses més grans, més xules, perquè aquests quadros realment sento que es mereixen ser vistos i coneguts més enllà de Terrassa, que ja estic supercontent d'estar aquí exposant, però vol abarcar més i estic supercontent del moment que arriba i tot. En tema de tècnica i d'evolució, arriba en el moment clau, és com arribat un minicim en el que he trobat la meva tècnica ja i l'estil en concret en el que volia arribar, o sigui que un moment de mínima duresa, que es diria, una mica sí.